Bon dia a tots i totes. Benvingut al... El món es troba en un procés de transformació digital molt important i el mòbil té un paper protagonista dintre d'aquesta transformació. En la sessió d'avui ens hem centrat en aquest dispositiu, en el mòbil, però en sentit ampli. Hem vist com l'administració s'ha de preparar al nou comportament de la ciutadania envers el consum de serveis digitals i hem vist com s'ha de preparar per donar resposta a aquesta demanda. Doncs, com a actualment responsable de la unitat de mobilitat. Ens hem centrat en els tipus de dispositius que existeixen i existiran. Ens hem centrat també en com s'han de crear serveis de valor afegit que realment maximitzen el valor d'aquest mòbil i potencia el seu valor diferencial enfront altres canals, de manera que puguem crear altes solucions de molt gran potencial dirigides a la ciutadania a través d'aquest nou canal. S'obliga a ser molt sintètic i això torna altra vegada a revertir en fer un plantejament de webs molt orientades a servei. Tot això són nous serveis que aquests dispositius connectats ens permeten posar en marxa. A més, hem vist quin és l'encaix d'aquesta mobilitat dintre d'una estratègia multicanal en la qual hem de donar servei no només a través del mòbil com a canal que cada cop va sent més protagonista, sinó que l'hem de veure encaixat dintre d'un consum multicanal d'aquests serveis digitals. A més, dintre del que és l'estratègia de dades obertes, hem vist com el mòbil pot convertir-se en un factor o en un element catalitzador de la reutilització d'aquestes dades. I finalment, hem vist diversos exemples d'aplicacions mòbils fetes per la Generalitat de Catalunya que per la seva singularitat creiem que tenen un valor especial i poden servir d'exemple i d'inspiració a altres aplicacions que es puguin arribar a construir.